Bon dia, amics i amics de Nova Sia. A Brussel·les, al Parlament Europeu, el vostre Parlament, en una setmana marcada per l'expectació sobre la situació a Catalunya. Una situació a Catalunya que ha esdevingut un problema, una preocupació europea de primera magnitud. La tensió se pot palpar, per exemple, en els correus electrònics de la base dels europarlamentaris, així al Parlament. No? Per una banda, tenim diputats del Partit Popular Espanyol ajudats per els transfugues d'UPyD, ja sabeu, aquells que van ser escollits per UPyD, però que quan van veure que el vaixell s'enfonava el van abandonar i ara estan així com a unitats incontrolades. No? Doncs bé, per aquesta banda s'està intentant fer arribar a la resta d'eurodiputats i a la resta de personal del Parlament la versió oficial espanyola, per tal que la compartisquen. No? Ja sabeu que a Catalunya n'hi ha hagut un cop d'estat, que n'hi ha hagut un atemptat contra la democràcia, que el que s'està fent és absolutament il·legal, però la veritat és que no tenen massa èxit, perquè des de fora del sistema comunicatiu espanyol, que s'està comportant d'una forma molt vergonyosa, en la seva pràctica totalitat, i aquesta versió és molt difícil de creure. No? Per una banda, n'hi ha alguns diputats que contesten amb ironia, dient des de la primera volta que sentim parlar d'un cop d'estat perpetrat per un parlament democràticament escollit. No? Són els parlaments que són les víctimes dels colps d'estat. No? Per altra banda, tenim eurodiputats de les repúbliques bàltiques i també d'Eslovènia, que diuen, mireu, nosaltres també vam declarar la independència d'una forma que en aquell moment va ser il·legal, i fins i tot la Unió Europea va dir que no la reconeixeria mai, ara som membres de la Unió Europea. I finalment també n'hi ha hagut ironia i contestació al discurs del portaveu del Partit Popular Europeu, Weber, l'alemany Weber, que sabeu que va intervindre la setmana passada en el debat a Estrasburg sobre la situació a Catalunya, que va dir que Espanya era un exemple de convivència en els últims segles entre les diferents comunitats autònomes, entre els diferents grups polítics, i naturalment un company seu, un eurodiputat alemany, li contesta amb ironia i li diu, senyor Weber, estem molt orgullosos de l'educació alemanya, que té molt, un gran prestigi, però estem a punt de perdre'l per culpa seua. Vostè sap el que va ser la Guerra Civil Espanyola, i li envia uns quants llibres de bibliografia elemental. Doncs bé, a banda d'això, que no deixa de ser anecdòtic, la pregunta que tots ens fem és, farà la Unió Europea algun paper de mitjancer, intermediana, per tal d'evitar que el conflicte vagi a més entre el govern espanyol i la Generalitat de Catalunya, com el govern de Catalunya li ha demanat de forma reiterada? La veritat és que és molt improbable. Tinguérem ja les primeres declaracions del president de la Comissió Europea, Jean-Claude Juncker, donant suport a la política de Rajoy, fins i tot a la repressió policial de l'1 d'octubre, dient que, tot i que condemnava la violència havia sigut proporcionada. Després tinguérem la intervenció del president del Consell, del vicepresident del Consell d'Europa, Donald Tusk, que va insistir en que s'havia de complir la legalitat constitucional espanyola i que la Unió Europea continuava considerant que allò era un afer intern. La realitat és que la Unió Europea està molt feble. La realitat és que qui havia de ser el portaveu de la Unió Europea, que és el president de la Comissió Europea, és el nostre govern, és el nostre braç executiu, Jean-Claude Juncker, està quedant en un segon pla, perquè el Consell Europeu, és a dir, els diferents estats, els diferents governs dels estats europeus són els que estan marcant les línies i ja han dit que no volen intervindre. Europa, la Unió Europea, continua sent un club d'estats i un dels socis del club és precisament Espanya. Ixa falta de voluntat de construir alguna cosa més enllà dels estats és una crítica que nosaltres li fem de forma periòdica i que es nota molt quan hi ha aquest tipus de crisi. La Unió Europea és pràcticament inoperativa per a poder fer alguna cosa en un tema tan urgent i tan greu com és el que està passant a Catalunya, amb totes les violacions de drets humans que n'hi ha hagut. N'hi ha altres instàncies internacionals que sí estan reaccionant, com per exemple les Nacions Unides, que des de la seva delegació de drets fonamentals ja demana una investigació sobre la repressió policial de l'1 d'octubre. N'hi ha els informes d'altres ONGs molt serioses, com per exemple Human Rights Watch Internacional, que també diu que la policia va actuar de forma desproporcionada. Doncs bé, lamentablement, i tot i que molts pensem que la Unió Europea s'hauria d'involucrar, la qüestió és que és molt improbable que ho faci. Continuarem esperant a veure què passa finalment a Catalunya, com reacciona la comunitat internacional davant d'aquests successos tan greus.